M'agradaria que aquesta nit la gent somrigui i la música sigui una bona escapatòria. Així ha començat Sergio Dalma el concert de presentació del seu últim disc Sonríe porque estás en la foto, amb el que ha omplert l'auditori del Fòrum de Barcelona aquest cap de setmana. El cantant sabadellenc ha captivat prop de 3.000 persones que han corejat les cançons del nou àlbum, com Los de Septiembre o Luciérnagas, però no han faltat els seus clàssics, entre ells Solo para ti, Soy un italiano o l'exitós Bailar pegados. Pocs minuts després de les 9 del vespre, el protagonista ha pujat a l'escenari acompanyat d'una veu en off mentre es projectaven imatges de la seva infantesa. L'artista ha arrencat cantant He cerrado los ojos, seguida de Madrid, Buenos Aires i Ben. També ha interpretat He tocat el cel i Sonríe porque estás en la foto, tema que dona nom al seu nou treball discogràfic. Amb una posada en escena enèrgica, el músic català ha fet viatjar al públic repassant més de 30 anys de trajectòria a través de les melodies. Jo no te pido la luna o Galilea no podien faltar per completar una ballada de gairebé 2 hores. Dalma ha presentat així el seu 22è disc, una proposta que es va publicar a finals de novembre amb melodies 80eres. A més, l'àlbum compta amb diverses col·laboracions, com la de Conchita, la cançó Luciérnagas, o la de Miqui Núñez, a He tocat el cel, en català. Aquest treball és fruit de la participació de 6 productors diferents. Abans de fer parada a la capital catalana, el cantant ja l'havia presentat a Bilbao i a Palma de Mallorca. Pròximament ho farà a Alacant o a València i amb l'arribada de l'estiu tornarà a casa. El 15 de juny posarà la cirereta final a la tercera edició del Festival Observar, celebrat a l'Amfiteatre del Parc Catalunya de Sabadell. Yeah.